De fet, la crisi econòmica fa que la dona estigui tornant al camp per dedicar-s'hi professionalment. En té constància la Unió de Pagesos, que assegura que es tracta d'una dona jove, preparada i emprenedora, capaç de comandar els canvis i transformacions que experimenta el sector. Ara mateix a Catalunya es calcula que la dona rural ocupa el 10% dels professionals del camp. Precisament per contribuir a la formació d'aquestes dones i en general dels professionals del camp, avui s'han presentat els 13 cursos que s'han posat en marxa a tot Catalunya, 6 d'ells a Lleida, dins dels programes pluriregionals de formació en el medi rural. La meitat són de formació agrària per la dona, que suposa ara fins al 10% de la pagesia, una xifra que creix i que comporta un canvi de model professional. Unió de Pagesos assegura que es tracta d'una dona jove, preparada i molt implicada amb tot allò que té a veure amb el sector i molt conscient de la necessitat de valorar l'economia. En aquests moments és el perfil d'una dona jove que se'n deu anar sobre els 30-35 anys, preparada, amb ganes de tirar endavant, sobretot tot això que us comentava de les noves normatives, ja s'han especialitzat, les han llegit, les han buscat, les han estudiat, i el que estan fent és ensenyar-li al seu marit quines normatives noves han de començar a aplicar al camp. Moltes d'elles són dones que tenen granges i tenen explotacions herbàcies i inclús alguna en fruiter. De que facin un esforç per ajudar aquestes dones del món rural, que la veritat és que s'ho mereixen. I entre tots podem aconseguir que per elles sigui un futur molt millor. I això jo crec que en aquesta tasca col·laboren aquests cursos que estem presentant avui. Aquest dilluns, que es commemora el Dia Mundial de la Dona Rural, es posa damunt la taula que la quarta part de la població mundial són dones que es dediquen a la pagesia i que aporten fins al 40% del producte interior brut. Els cursos subvencionats pel Ministeri han començat avui a localitats com Guissona i Almenar, on es tractarà sobre la gestió eficaç del reg, el benestar animal, la informàtica i l'artesania alimentària.